Bon dia a tothom. Agrair-vos, Fidela, sisplau. Gràcies per haver-me contactat finalment, perquè no sabia que tenia una xerrada. Però agrair-vos també a la CUP que m'hàgiu convidat a fer aquest complement a les xerrades que m'han precedit. L'última vegada que vaig fer una xerrada en els d'aquest estil vaig rebre una sèrie de polèmiques amb la gent de Greenpeace i de més, però bueno, suposo que ja les coses van decaient una mica i es va imposant la cordura. Bé, jo simplement parlaré una mica dels recursos. He fet una mica d'actualització, però molt poqueta, ja per fer altres coses. Això és una mica és una caixa de Pandora, perquè quan vas començant a obrir en una direcció van sortint altres coses, però bàsicament em centraré en veure una mica quin model energètic haurem d'assumir i quins problemes ens planteja des del punt de vista dels recursos. No? Després, jo no tindré gaires conclusions, però podrem discutir una mica sobre les dades que hi poden haver aquí. Jo oferiré algunes dades per sobre, perquè estan fetes amb certa cura, però bueno, hi ha molts informes i molta bibliografia al respecte. Bàsicament, això és una mica com ha anat la producció de petroli, bueno, d'energia amb fuels convencionals, els típics, el gas, el carbó i el petroli. I fixeu-vos que pràcticament en 50 anys hi ha hagut un creixement exponencial del consum d'aquest tipus de producte, perquè és un producte, en el fons. I si mirem què passa amb el consum d'altres coses, doncs aquí ens trobem amb aquesta gràfica, que és molt semblant, va acompanyada d'alguna manera, no? Amb aquesta sincronia que hi ha entre el consum d'energia, bàsicament, que és el que deia l'altre, amb el consum de tota mena de recursos, no? Hi ha hagut un creixement exponencial. Una cosa curiosa és que aquest creixement és raonadament lent, important, fins a l'any 2000, i a partir del 2000 tot es dispara. Arriba el 2008 i hi ha algunes gràfiques posteriors en què d'alguna manera s'ha separat i comença a caure. Aquesta dada del 2000 és justament quan la Xina entra a l'OMC, a l'Organització Mundial del Comerç, i llavors entra en el sistema de lliure mercat i comença a desenvolupar. És a dir, comença a consumir tota mena de productes, de tal manera que comença a desenvolupar la seva societat fins a un punt de que pràcticament des del 2000 fins ara no ha deixat de consumir més del 50% dels recursos naturals que hi ha al planeta produint-se. La xifra és bèstia, però clar, el nombre de gent que hi ha allà és bastant bèstia també. Que aquestes dades són importants i fan pensar, i hi ha gent ja que ha començat a fer anàlisis a veure què està passant i si això és cert, que d'alguna manera, no és que això sigui una opció, sinó que tot això d'alguna manera s'ha accelerat de forma exponencial en els darrers 50 anys, doncs hi ha aquest informe d'Ulrich Hoffmann que es va fer per les Nacions Unides en el 2011, que fa algunes reflexions sobre l'impacte que té tot aquest desenvolupament durant els darrers 50 anys, tant en termes com de contaminació amb CO2 i efectes adversos sobre el canvi climàtic, com algunes idees del creixement verd que d'alguna manera la gent diu, bueno, ara anem a un model més renovable, més respectuós amb el medi ambient, però continuant creixent, no? I això no és tan clar que es pugui assolir, no? Aquí teniu una gràfica d'aquest mateix informe, que el podeu llegir, és bastant interessant, simplement de la petjada ecològica que s'ha presentat abans, no? A l'any 75, més o menys, s'arriba en un moment en què la petjada ecològica equival a un planeta, no? És a dir, hem igualat la xifra de la pedra sobre la qual vivim,
I ara ens trobem al 2007, que ja estem a un 50% més, no? 1,5 planetes. No? I aquest càlcul, doncs, si tot continua igual, amb aquesta postura, doncs, la idea era que ens podem trobar el 2050 amb un consum, una petjada ecològica equivalent a 27 planetes. No? Bé, aquestes són les xifres molt, molt grulleres, però donen una idea de, bueno, si la població augmenta segons com es prediu, si tot continua igual que sempre, doncs es fan unes prediccions i aquí el que tenim és aquesta xifra tan descomunal. No? Amb el tema dels recursos, que està associat molt amb la petjada ecològica, és a dir, quan necessitem per viure una persona, doncs d'alguna manera en termes d'espai, d'aigua, de menjar i què necessitem per tenir, poder subsistir, doncs, i ja el 2005 ja es va començar a fer un treball a la Unió Europea sobre un problema que ja es veia venir, que és si anem cap a un model renovable, opcional o forçat, ens hem de preocupar de com el construïm. No? I llavors van començar amb un treball, amb una comissió de geòlegs, d'enginyers, que van començar a pensar doncs, què passa amb els materials que necessitem per desenvolupar aquesta tecnologia. I llavors va sortir aquest informe el 2011, el 2010, d'una sèrie de problemes i d'advertències i de recomanacions sobre materials crítics que són necessaris per, d'alguna manera, construir aquest model d'energia renovable. Aquí a la dreta teniu una llista d'alguns dels materials i algunes de les, d'alguna manera, aplicacions que tenen aquests materials. No? Fixeu-vos, per exemple, el clàssic comentat el neodímium, que és un material molt estrany en el sentit que es diu una terra rara, no és perquè sigui rara, és molt abundant, però el problema és que té unes concentracions molt petites repartides per tota l'escorça terrestre. No? Llavors, aquest material que es fa servir als discs durs, aquí segurament hi ha un disc dur amb neodimi, amb un magneto de neodimi, o també es fan servir en les turbines dels molins de vent. No? I allà es fan servir en quantitats molt grosses. Hi ha tota una llista, es fa una llista de més o menys 40 elements que són crítics per les noves tecnologies que d'alguna manera volem desenvolupar. I ja es comença una mica a veure el problema que tenim. Llavors, font d'energia futura, no, és la notícia bona que deia l'Antonio, no? L'energia renovable, és que no hi haurà una altra cosa, no? Heimberg, amb un informe, ja deia bueno, el que hauríem de desitjar és que fos renovable, que proporcionés una quantitat d'energia suficient, és a dir, amb una taxa de retorn de 10, que no fos inacceptable per l'impacte, és a dir, que no tingués gaire impacte mediambiental, ni social, ni geopolític. No? Això és el que d'alguna manera raonava, no? I això porta doncs, a fer servir doncs, el que en diuen les tres, com es diu, aire, vent i aigua, no? Bàsicament. Vent, aigua i sol. No? En un informe, o en un treball publicat el 2009 d'uns enginyers que treballen com a consultors pel Departament d'Energia dels Estats Units, ells fan una projecció justament amb aquesta tríada de Wind, Water and Sun i deien que bueno, el 2030 la projecció que feia el Departament d'Energia dels Estats Units era de 17 terawatts, no? I deien nosaltres, si tenim en compte que fem un canvi a energies renovables i substituïm totes les formes d'energia i les obtenim d'alguna manera a través de l'electricitat, doncs el que d'alguna manera, com és molt més eficient, no? És molt més eficient un cotxe elèctric des del punt de vista energètic per temes de transmissió, de com hi ha moltes pèrdues amb un motor de combustió, doncs aquesta eficiència fa que podem estalviar energia fins i tot si fem aquest canvi. No? Llavors ells feien una projecció de que només necessitarien 11,5 terawatts. No? Bé, fan un càlcul, però
passa una mica per sobre, si llegiu aquest treball, de bueno, quines necessitats tenim per fer tot aquest canvi de model, perquè aquest és el problema, és a dir, si hem de canviar tota la casa, doncs haurem d'agafar i començar a pensar que necessitem materials, etc. etc. No? Bé, d'alguna manera, fixeu-vos que aquesta xifra és una mica el consum que hi havia el 2010, no, no fa gaire, o sigui, fa 6 anys, i en el 2010 es consumien 12 terawatts, i hi havia 2 terawatts que eren elèctrics. La resta no eren elèctrics, com ja ha indicat l'Antonio, que més o menys el 80% de l'energia no és electricitat, d'alguna manera. No? Llavors el que necessitem és que aquests 12,5 terawatts convertir-los en elèctrics. Com a mínim per tenir d'un dia per l'altre tota la societat vivent o visquent des de com vivien fa 6 anys, que no és gaire diferent de com vivim ara, i electrificar-la, agafar, apagar el llum, anar a dormir i aixecar-se el dia següent, que no hi ha automòbils, no hi ha petroli, i tots els automòbils són elèctrics, etc etc. És a dir, tota l'energia està, tota la societat està electrificada. No? Bueno, vam fer aquest exercici, una mica acadèmic, el 2012, i vam afegir dos requisits importants. Un és de ser realista, és a dir, tecnologies que estiguin funcionant. I l'altre és, d'alguna manera, que hi hagin materials que no siguin escassos. D'acord? Diríem escassos i en algun cas es podria entendre inclús des d'un punt de vista geopolític. És a dir, és conegut, per exemple, que totes les terres rares, el 99% de les terres rares estan a Xina. És a dir, les tenen ells i ells les subministren i les van deixant anar per desenvolupar doncs, tot l'energia, tot l'electrònica que es fa servir, conté productes amb aquest tipus de minerals, no? Bueno, minerals o materials. Bé, el que vam fer és una mica fer un mix, tenint en compte factors no només substitutius, és a dir, no agafar els 12,5 terawatts i començar a dir, bueno, a veure, poso 50.000 molins, poso, sinó hi ha altres condicionants, no? És a dir, com dèiem, té que tenir una taxa de retorn important perquè la societat es pugui mantenir. Llavors, es va pensar en que una solució era el vent, no? L'altra era la concentració solar, és a dir, aquests sistemes en els quals bàsicament l'energia solar es concentra en miralls en un punt i allà es fa bullir un líquid i aquest, es fan intercanviadors de calor, es magatzema i es subministra energia. No? I l'altra era una mica aprofitar el que ja teníem, que és la hidroelèctrica, i considerar alguna coseta més com una contribució doncs, per tipus domèstic de l'energia en cèl·lules fotovoltaiques. No? Això es va fer amb detall, a tots els números, de tot, d'alguna manera, que necessitàvem, però amb uns condicionants. És a dir, anem a veure una mica quins condicionants. El vent no està, no bufa allà on volem, bufa allà on bufa. Vull dir, llavors, clar, quan un fa un mapa de vents, doncs el que se n'adona és que els vents, que són les zones aquestes blaves més intenses, bufen doncs, a sobre del mar, i molt lluny d'on vivim. No? Aquest és un dels primers problemes. És a dir, no podem col·locar els molins allà on volem, sinó allà on podem. No? Aquest és un tema que s'ha de tenir en compte. Un altre... Perdó. Bueno, aquí em sembla que... L'altre tema és la irradiància. És a dir, volem energia solar i volem concentrar l'energia. Doncs d'alguna manera el mapa d'irradiància ens diu on podem col·locar aquestes centrals perquè es tracta de subministrar aquest volum d'energia. Llavors aquí s'ha d'anar molt en compte perquè no només has de posar allà on realment és més eficient la irradiància solar, sinó a més has de tenir en compte altres factors, i és que tu necessites accés a l'aigua, és un tema que és una altra caixa de Pandora que està per aquí, és a dir, l'accés a l'aigua, perquè aquests grans dispositius com les centrals de concentració necessiten netejar els miralls sovint, per tant, tenen que tenir accés a l'aigua. Llavors, no es pot col·locar enmig del desert, encara que hi ha hagut intents i estan havent intents de col·locar, sinó que han de ser llocs on, d'alguna manera, tinguis un cert facilitat d'accés a l'aigua.
I després hi ha altres temes que tenen que veure com has de transportar l'energia d'un lloc a l'altre, és a dir, has de portar l'energia per tot el planeta, no? D'alguna manera. Doncs fent una mica aquest càlcul, vam fer una distribució d'estacions de concentració solar, quantes necessitàvem per d'alguna manera arribar a aquests 12,5 terabytes. Evidentment hi ha moltes més combinacions, però els 12,5 estan en ella. Llavors, un dels problemes associats és el transport. Aquí ho he exemplificat d'aquesta manera molt simple, però bueno, d'alguna manera volia començar a introduir la necessitat dels recursos materials, no? El transport és més greu no en el cas del transport de les persones. El transport, el més greu de tots, és el transport marítim. És a dir, és allà on s'ha de posar el focus. És perquè totes les mercaderies, tot l'intercanvi de mercaderies es fa principalment pel mar. I llavors, aquest és el focus. Però bueno, anem a pensar en el transport que és molt més proper a nosaltres, que és el cotxe per anar a la feina, per anar de vacances o per anar a una urgència, no? Fixeu-vos que si feu un anàlisi d'aquests trastos, un vehicle híbrid, doncs us trobeu una sèrie de productes aquí, de tota mena, que tenen que veure amb com es fan aquest tipus perquè puguin funcionar, no? I està ple de terres d'aquestes rares, no? Que són uns elements clau per moltes d'aquestes coses. Hi ha més elements que aquí no se'n parla, perquè són molt curiosos. Per exemple, totes les peces d'acer que formen part d'aquest cotxe estan tractats amb fosfat, que és un producte que no hi ha substitutiu i que, a més, sabem que quan s'esgoti, s'esgota. O sigui, és així. Llavors, hi ha més productes, però ja aquí comencem a veure que d'alguna manera aquesta via d'anar cap a una societat renovable no serà un camí de roses. En el cas de l'energia en forma de centrals de concentració solar, aquí teniu, això és el full que et donen quan aneu a la pàgina web d'Abengoa, bueno, no sé si encara continua funcionant, però això és l'estació aquesta d'Endesol a Granada, i fixeu-vos un petit detall, 14.000 tones d'acer i un altre, dos tancs de 28.000 tones de nitrat de sodi i de potassi, que es fan servir per acumular l'energia durant el dia, mantenir-la, i després a la nit és el mecanisme per tenir un proveïment d'energia durant la nit. Quan no hi ha sol, doncs necessitem energia i necessitem un sistema que estabilitzi la xarxa. Llavors el que es fa és ficar-ho emmagatzemar aquesta energia d'alguna manera. I la millor manera que han trobat d'alguna manera són en nitrats, no? Unes sals que es fan servir per emmagatzemar aquesta energia. Si aneu a Gemasol, que és una altra, o Manxasol, doncs una de 19 megawatts o una de 50, doncs ens trobeu amb 8.600 tones d'acer o 30.000 tones d'acer. O sigui que hem de construir coses, eh? Hem de consumir materials per fer això. Bé, si fem números d'aquestes coses que necessitem per construir aquest mix, que és el que vam fer, a part de fer una substitució dels sistemes de producció energètica, doncs necessiteu ciment, que bàsicament és sorra, grava i roca calcària. Aquí també hi ha una altra caixeta de Pandora, no? Aquesta sorra és molt curiosa, perquè aquesta sorra entra en competició amb el fracking, que es fa servir en moltes quantitats, a part de tot el tema de la construcció. L'acer, doncs vam fer un càlcul segons d'alguna manera el que es necessitava, bàsicament per construir molins de vent i per construir les centrals, per construir els molins de vent i les centrals de concentració. Perdó, ara aquí has anat cap enrere. Bé, vam fer el mateix per aquestes sals, els nitrats, què es necessitava per tenir nitrats equivalents, quines quantitats de terres rares necessitàvem, bàsicament pels magnets, quin alumini necessitàvem per a temes de transmissió, sabeu que el coure també el podem d'alguna manera substituir per alumini, i què necessitem per canviar tot el sistema de transport. I aquí vam fer simplement un càlcul sobre quantitats de liti, quantitats de níquel 5 per les bateries, o bé el platí que es necessita pels catalitzadors amb els cotxes elèctrics, no? I fins i tot el coure que es pot necessitar, doncs, per tot el sistema de comunicacions, en cotxes, en construcció, etcètera, etcètera. Bueno, tras aquests càlculs, les conclusions són que tècnicament és viable,
És a dir, si podem fer substitució, però tenim alguns problemes. No? Alguns productes no hi ha problema, altres, doncs, per exemple, l'acer no hi ha problema, però hem de destinar tot l'acer de la indústria de l'automòbil que gasta en un any durant 40 anys seguits per fer aquesta substitució. Això us dona una idea de la quantitat necessària i del ritme que hauríem de necessitar per implementar això. No? De les terres rares no cal parlar-ne, s'han d'evitar, s'han de trobar les substitucions més adequades per poder fer, perquè no és viable. En termes de coure, vol dir que hem d'invertir el 66% de les reserves de coure que es coneixen, i en cas, per exemple, dels nitrats, s'exhaureixen. Simplement, a partir d'un cert moment, els podem sintetitzar justament gastant una mica d'energia més addicional. No? Amb una revisió que es va fer posteriorment d'un anàlisi, es veia que el cas del coure no eren 66, eren 60% de les reserves, però afegien altres coses, que era que el 95% de les reserves de níquel es consumien. Estem parlant d'un projecte de substituir l'energia que consumim avui per el mateix, però renovable. Que quedi clar això. I l'altre és un 44% de les reserves de platí només per substituir el 10% de vehicles amb fuel cell, que amb això l'únic que fèiem era assegurar que el transport gros dels camions i dels vehicles de transport públic estaven assegurats que fossin d'alguna manera renovables, perquè la resta del parc de vehicles no podia fer servir aquestes tecnologies, si no, no donava per això. Bé, en un treball posterior al 2012 es va fer un anàlisi similar per temes de la concentració solar i allà l'únic problema que apareixia era limitacions amb l'ús de la plata, però que es podia d'alguna manera pal·liar substituint per l'alumini a costa de tenir una eficiència més petita. No? Les sals i els nitrats ja sorgeixen també com un problema. No? En un altre article ja més recent es fa ja un anàlisi global de tots els materials que es fan servir i es proven tot tipus de tecnologies, tot tipus de combinacions, no només la que nosaltres havíem proposat, sinó altres que es poden proposar. I aquí el que s'analitza en dos escenaris, per la eòlica no hi ha cap problema, tot i que hi ha el problema de les terres rares, però aquí no, sembla que no planteja problemes. I per la fotovoltaica, segons la tecnologia que feu servir, doncs teniu limitacions. És a dir, la plata desapareix, la consumim sencera, el telúric, que és un element dopant en algunes tecnologies, també és un limitant, i l'indi és absolutament limitant en altres tecnologies fotovoltaiques. No? És a dir, que hi ha una sèrie de productes molt petits que no ens adonem, però que són molt escassos, no vol dir que d'alguna manera són molt abundants, però amb concentracions molt petites, que costa molt d'alguna manera posar-les a aprofitar-les i que s'estan fent servir absolutament de forma extensiva en electrònica i amb tota aquesta tecnologia. I aquests productes, doncs, sembla que com no són molt coneguts, no posem atenció. No? En aquest treball arriben a la conclusió de que el tel·luri és el més limitant, és a dir, no hi ha tel·luri prou perquè el 2050 tot sigui renovable. No? Clar, aquí, i una altra cosa que passa és que també el níquel, a partir del 2050, hauria de ser el níquel reciclat. S'acaben les existències d'alguna manera amb les prediccions que es feien amb dades del Departament del Geological Survey americà. No? El més curiós d'això és, amb tots aquests problemes, és que això només és per produir energia. És a dir, consumim energia però no consumim cap mena de productes, no fabriquem res. És a dir, això només és per traslladar tot el sistema de producció d'energia de fòssil a elèctric. No per fabricar cadires, no per fabricar pesticides, no per fabricar tota mena de productes que necessitem, medicaments. És a dir, és aquest el problema. Llavors, clar, un fa pensar de dir, però què m'estàs dient? Resulta que ja tenim problemes de recursos minerals només per produir energia i de la resta que fem. I aquí és on apareix la magnitud del problema. Bé, jo he acabat amb aquesta reflexió. Això és com queda una extracció minera de coure a cel obert. És un poble on han posat un llac artificial perquè han omplert el forat i que s'està enfonsant tot, i simplement que el cotxe verd del futur o és així, però gràcies per la vostra atenció.